Gràcies. És ara el torn de l'esmena presentada per 3 consellers del grup mixt. Per defensar l'esmena a la totalitat formulada pels 3 consellers del grup mixt té la paraula el senyor Pere López. Gràcies, senyor síndic. Els 3 consellers del Partit Socialdemòcrata que hem presentat una esmena a totalitat del projecte de pressupost per l'any 2016 no ho hem fet en cap cas amb motivacions d'oposició sistemàtica. Ho hem fet perquè realment la nostra visió és força diferent al model de Demòcrates per Andorra, tant en quant a les prioritats de despesa com a l'enfoc que ha de tenir aquest pressupost. Perquè el pressupost és justament això, prioritzar dins de les necessitats del país a l'hora d'assignar uns recursos que tots sabem som limitats. I és aquí on apareixen un ordre de prioritats diferents i significatives tant en quant a les despeses que entenem com més urgents i prioritàries com quant a l'enfoc de la despesa. Miraré d'exposar al llarg de la meva intervenció, en representació dels consellers socialdemòcrates, aquestes diferències i també faré referència a les 37 esmenes, no a totes elles, però bona part d'elles, que hem presentat al projecte de pressupost. Un volum d'esmenes que, vist algunes de les limitacions que té el reglament del Consell, com per exemple no poder moure partides entre diferents ministeris, entenem que és un volum elevat, més quan algunes d'elles tenen una elevada significació política. En quant a l'enfocament del pressupost i amb tot el respecte cap al projecte del pressupost que ha preparat Demòcrates per Andorra, al nostre entendre, i després m'hi referiré a bastament, el seu és un projecte de pressupost de passat. És un projecte de pressupost clàssic, és un projecte de pressupost que està ancorat en projectes no assolits, que no dona solucions als principals problemes crònics que té el nostre país, és més, en algun cas, fins i tot els agreuja i que mira bàsicament enrere. En canvi, des del PS volem donar un enfoc de futur a l'acció pública amb la voluntat de modernitzar el nostre país, de modernitzar la societat andorrana, de modificar i impulsar l'economia i fer d'Andorra un lloc atractiu i en qualitat de vida apostant per les persones al davant de tot. I per començar a concretar aquests plantejaments, començaré per la que és, a hores d'ara, la principal preocupació dels nostres ciutadans, que nosaltres, que les pensions, les prestacions i la gestió de la CAS i el fons de reserva de jubilació. També és per nosaltres la principal de les nostres preocupacions, les pensions de jubilació, les pensions d'invalidesa i les prestacions socials. El seu pressupost ja deixa entreveure, amb alguns estalvis que potser satisfan a part de la cambra, alguns dels efectes de les modificacions que DEA va introduir al llarg de la passada legislatura. Unes modificacions que han reduït prestacions, pensions de jubilació, pensions d'invalidesa i altres prestacions socials. Alguns programes de partides socials, projectes per a la gent gran i pels infants veuen reduïda la seva dotació. Unes modificacions que han establert els nivells de determinades pensions i prestacions socials en nivells inadmissibles i per sota de la mínima dignitat demanada. No poden haver-hi pensions tan baixes, de cap tipus, ni de jubilació, ni d'invalidesa, ni cap altra. I tampoc el salari mínim pot continuar estant per sota del que ens reclama el Consell d'Europa. No podem donar l'esquena a persones que han treballat tota una vida, o bé a persones que es troben, ja sigui per malaltia o accident, en una circumstància d'incapacitat laboral, o bé a tots aquells que no tenen uns nivells d'ingressos mínims o aquells que no troben feina, que dit sigui de passada, són bastants més que els que hi ha inscrits al servei d'ocupació.
Per tots aquests motius hem presentat una esmena que proposa incrementar la partida destinada al finançament dels complements no contributius de les pensions i altres prestacions de caràcter social. Deia abans que la nostra voluntat és la de modernitzar la nostra societat, de modernitzar la nostra economia, i després em referiré a esmenes presentades en relació a projectes d'inversió i altres actuacions. Però al nostre entendre, aquest concepte de modernitat i de societat avançada també inclou tots els aspectes als quals m'estic referint. Una societat avançada i moderna és una societat que tracta bé a la gent gran. Una societat moderna i avançada és una societat que garanteix els recursos mínims per a les persones malaltes o accidentades o bé aquelles que pateixen algun tipus de disfunció. I vostès estan fent justament el contrari, aplicant criteris de caràcter molt economicista amb algunes modificacions i amb aquesta línia s'encabeix, per exemple, les darreres modificacions dels membres del Consell d'Administració de la CAS, reduint els perfils de caràcter tècnic i mèdic per aprofundir en perfils economicistes. Vostès estan posant algunes persones, els ciutadans que pateixen més dificultats al nostre país, en un segon plànol. Els estan posant darrere de persones, de càlculs i de xifres d'estalvi. Aquesta serà per nosaltres una prioritat per l'any 2016. Portarem al debat en aquesta cambra casos concrets i situacions individuals, és cert, però totes i cada una d'elles prou significatives i que al nostre entendre són injustes i que no ens haurien de deixar en cap cas indiferents. En relació a les pensions, ens preocupa la gestió que s'està fent del Fons de Reserva de Jubilació. I en aquest sentit hem presentat 5 esmenes amb la finalitat de reduir el volum de despesa, que entenem excessiu i abusiu, que es carrega sobre aquest ens. Els canvis que proposem van a reduir les despeses d'assessoraments, estudis i també el de les comissions que cobren les entitats financeres que gestionen els fons. En concret, proposem reduir els gairebé 4 milions d'euros que es paguen a les entitats gestores, un volum que ens sembla excessiu a totes llums. I davant de la temptació sovintment habitual per part del govern d'EDA de posar el retrovisor, recordo que amb el PS al govern el volum de despesa que es va pagar era molt inferior, 1 milió en un any, l'any 2009, i 1,5 milió a l'any 2010, és a dir, gairebé la meitat del que vostès estan pressupostant per l'any 2016, tenint en compte que en aquell moment hi havia menys fons. També proposem reduir altres despeses que s'estan imputant al fons. Parlava abans de treballs, estudis i assessoraments. Proposem eliminar una partida de 72.000 euros en concepte d'estudis diversos que no queda justificada a la memòria i reduir a la meitat la partida d'estudis i treballs tècnics de 336.000 euros a 168, ja que les entitats financeres que fan la gestió ja emeten els informes periòdics que són necessaris. També volem reduir la facturació que la pròpia CAS fa al Fons de Reserva de Jubilació. Una facturació que per prestació de serveis de 250.000 euros que volem reduir a la meitat. En global, les esmenes presentades suposen un estalvi d'almenys 1,5 milions d'euros al Fons de Reserva de Pensions. Cal recordar que ja vam alertar d'aquest risc en el moment de crear l'entitat i es va dir que aquesta no generaria més despeses. Per tant, no podem compartir aquest camí en el que sembla que el fons de reserva s'estigui convertint en una màquina de generar despesa. També qüestionem que l'enderrocament de l'antic centre hospitalari vagi a càrrec del fons de reserva de jubilació i es preveu un volum de despesa de 1,2 milions d'euros per aquest any. Ens preocupa tot el que fa referència al fons de reserva de jubilació i sembla, i em permeto dir, que això no li preocupa al govern. Vam entrar una pregunta fa ja gairebé un mes en relació a la davallada dels recursos que s'havien produït al tercer trimestre de l'any passat, de l'any 2015. Una davallada de
18 milions d'euros i a hores d'ara encara estem esperant la resposta. També ens semblen excessius algunes partides d'estudis i assessoraments que s'imputen als comptes de la CAS, amb creixements molt rellevants respecte al que hi havia en exercicis anteriors. Com deia abans, no volem pensar que la CAS, i especialment el fons de reserva, s'estiguin convertint en una multiplicitat d'entitats, convertint-se en maquinària de generar despesa de forma descontrolada. Seguim parlant de la CAS. El projecte de pressupost preveu un increment de les cotitzacions de 2 punts per recuperar el nivell d'aportació del 10% a les cotitzacions al finançament de la branca general. El Govern proposa que aquest increment es reparteixi 50% i 50% entre empresari i treballador, és a dir, que aquest increment de 2 punts recaigui en un punt a l'empresari i en un punt al treballador. Nosaltres no compartim aquest criteri i hem proposat una esmena per mantenir el criteri que ha estat sempre habitual en el repartiment de les cotitzacions socials, que és que el 75% vagi a càrrec de l'empresari i el 25% a càrrec del treballador. Per aquest motiu proposem que dels 2 punts, un punt i mig recaigui amb l'empresari i només mig punt amb el treballador. Entenem que aquesta és una qüestió important pel poder adquisitiu de tots els assalariats, però especialment per les classes més baixes i pels pensionistes, justament aquest any en què s'està incrementant el salari mínim en 1,5%, aquesta modificació s'acabaria menjant pràcticament a l'increment que s'aplica sobre el salari mínim. També en l'àmbit social és molt important l'esmena que hem introduït per dotar de més recursos humans al centre del CEDRE. Un nou element que marca la diferència entre les seves prioritats i les nostres són les esmenes per incrementar la inversió al SAS en almenys 650.000 euros, tot i que el dèficit expressat en el mateix projecte de pressupost és molt més elevat. La lectura de la pàgina 26 del pressupost del SAS parla de manera molt contundent de la descapitalització existent i de com aquesta pot afectar a la qualitat assistencial. Unes afirmacions que ens preocupen enormement i no podem entendre, senyors membres del Govern, com davant d'aquesta afirmació que afecta un dels pilars bàsics de la nostra societat, vostès segueixen prioritzant inversions i més inversions en tram de la via pública en lloc de fer-ho en el bé que ha de ser més preuat, com és la salut dels nostres ciutadans. Per què fan cas omís aquestes indicacions que es fan al pressupost del SAS? No es mereix cap reflexió o cap inquietud? Per què s'inverteixen més de 20 milions en via pública i es preveuen encara molts més pels anys a futurs i només 1 milió en equipament mèdics? Entrant en l'àmbit econòmic, i de manera ràpida perquè no disposaré de temps per comentar més aspectes en relació al pressupost, proposem incrementar la partida destinada al Pla de Reactivació del Comerç, ja que aquesta té una minsa dotació de només 48.000 euros i ho proposem incrementar en 200.000 euros addicionals. Són freqüents les veus que demanen una major coordinació de polítiques, de campanyes de promoció més unificades, de formació i d'altres necessitats del que és indiscutiblement, de manera indissociada, amb el turisme, el principal sector econòmic del nostre país i el que aporta més recursos a les arques públiques. La política d'inversions també és un element que permet evidenciar les diferències entre la proposta de govern i les propostes que nosaltres proposem. El govern de DA segueix confiant en un model d'inversions caduc, centrat molt intensivament en infraestructures viàries. Un model d'inversions del passat, que no facilita la diversificació econòmica i un model que té un dubtós impacte de reactivació de l'economia degut al seu efecte reduït multiplicador. Si més no, per aquells que encara creiem en un model keynesià, com suposo que fa vostè també, senyor ministre. Les inversions no només estan centrades bàsicament en carreteres, asfalt i rotondes, sinó que, a més, alhora mostren la seva incapacitat per resoldre determinades qüestions. A l'aeroport, l'estació d'autobusos, la infraestructura turística.
Per tant, fent l'exercici de substituir uns trams de carreteres per uns altres, el seu projecte de pressupost per l'any 2016 podria perfectament passar pel de l'any passat o pel de fa 3 anys o fins i tot pel de fa 4 anys. Lamentem l'absoluta falta de creativitat i la incapacitat d'innovació en les polítiques d'inversió i l'absència d'apostes per projectes innovadors en tots els àmbits, social, mediambiental, tecnològic. I a més aquest fet ens sembla que no tindrà modificació al llarg de la legislatura, perquè la seva pressupostació via els plurianuals pels anys futurs han compromès, si més no pressupostàriament, molta obra pública pels anys a seguir. En aquest sentit, via esmenes, proposem calendaritzar de forma diferent i més pautada algunes d'aquestes inversions en infraestructures viàries. I no ens enganyem, també proposem eliminar les inversions en algun d'aquests trams. Reduïm les dotacions destinades a l'aeroport nacional i al recinte per grans espectacles, mantenint les partides d'estudis perquè ens sembla que poden ser equipaments interessants pel país, però proposem eliminar les partides per la seva construcció a manca d'un projecte concret. Per tant, en contrapartida a l'Andorra de ciment, d'asfalt, d'obres de via pública de poca creativitat, poc solidària i gens innovadora, proposem destinar algunes de les partides que proposem reduir a mirar cap endavant, que projectin una Andorra més engrescadora, més sostenible, més solidària, que aposta pel creixement i per la diversificació econòmica. A tall d'exemple, proposem la creació d'un parc tecnològic per atreure empreses vinculades a sectors tecnològics, un model que funciona perfectament en d'altres països. Considerem que la diversificació econòmica no és només una qüestió legislativa, sinó que també requereix de dedicar-hi més mitjans econòmics. També, dins de la línia de projectar una Andorra més sostenible, proposem inversions com ara que la flota de vehicles de l'administració siguin vehicles elèctrics, si és possible, o bé vehicles amb reduït impacte mediambiental. La creació d'espais de carril per circulació de bicicleta en diferents infraestructures i actuacions i inversions en rius i medi aquàtic, per exemple. Hi ha una altra política que saben perfectament, senyors consellers i membres del govern, que ens preocupa des de fa molts anys. I miro a la senyora Calbó, si em permet, com és el tractament de residus. Un altre aspecte en el que, novament, mentre vostès miren enrere, nosaltres mirem endavant, buscant solucions més innovadores, amb menys impactes i amb recerca d'una major qualitat de vida. En aquest sentit, proposem una planta de compostatge de matèria orgànica, una partida per l'estudi d'una planta de compostatge de matèria orgànica cap allà on creiem que cal conduir la política de reciclatge cap a una política, cap a una aposta de futur amb menys impacte i més saludable. Es tracta de projectes innovadors que projecten una imatge de país modern i saludable i que, a més, són potencialment creadors de llocs de treball. Per últim, i no menys important, sinó justament tot el contrari, proposem la dotació de partides rellevants per millorar l'accessibilitat tant en vies públiques com en edificis i equipaments. La reducció de les barreres arquitectòniques ha de ser una prioritat per a tots nosaltres. També ens sembla que és una política del passat la utilització excessiva dels recursos de les parapúbliques. N'hem parlat a bastament amb motiu del debat del marc pressupostari, per tant, potser que no ens reincidim. Només vull fer incidència en el sentit que aquesta és una política que també s'empraven des de governs anteriors, en què es distribuïa el 30% dels dividends de FEDA i de CTA i en què també en un moment, quan hi havia el cànon, que el cànon era de naturalesa tributària, aquest el pagaven les parapúbliques al govern, però on realment el que estaven fent les parapúbliques eren simplement de recaptadores. Per tant, entenem, com ja l'hem dit abans repetidament, que aquesta utilització de recursos excessiva, molt per sobre del que es venia fent en anteriors governs, respon únicament a la seva incapacitat per equilibrar els comptes públics i que tant FEDA com STA tenen reptes prou importants, tecnològics, d'aposta per les energies renovables i en el cas de FEDA, en el cas d'Andorra Telecom,
no només aquests reptes, sinó que les importants queixes i deficiències del servei, reconegudes en aquesta cambra pel govern, la incertesa sobre els ingressos del roaming i la necessitat, tant a nivell de les famílies com dels empresaris, d'oferir un servei cada vegada més competitiu. Si no fos per aquesta utilització de reserves, els comptes per aquest any presentarien un dèficit de prop de 60 milions d'euros i no ho farien de gaire menys per l'any 2017. I a més, tenint en compte que en l'àmbit dels ingressos concrets per l'any 2016 ens sembla que hi ha algunes previsions que ens han sobtat. Li he de dir la veritat. En primer lloc, no acabem de veure en quina mesura es recull l'impacte de la crisi BPA a dins dels comptes. I, entre altres, no acabem d'entendre el volum de recaptació previst de l'impost de la renda de no residents un cop les retencions que s'apliquen, un cop han entrat en vigor els convenis tant amb Espanya com amb França. Vaig acabant, senyor síndic. Per tant, per tot plegat, i ja miro d'acabar, les diferències entre el pressupost d'EDA i les nostres són prou rellevants. Ens sembla, a més, que el projecte de pressupost no dona solucions als problemes reals del país, ni a la crisi econòmica ni a la situació dels col·lectius amb majors dificultats. No aposta per una major cohesió social, no aposta per la diversificació econòmica. És un pressupost que mostra la manca de projecte clar de país i és un pressupost que manca de tota projecció de futur per dibuixar una Andorra moderna, innovadora i cohesionada. És un pressupost que, com he vingut exposant repetidament amb exemples prou aclaridors, és un projecte ancorat en el passat, que podria passar perfectament pel pressupost de fa altres exercicis, amb només una referència a la qual m'hi referia anteriorment. Les modificacions de la llei de la CAS i de prestacions socials tenen el seu impacte en aquests comptes, amb estalvis i reduccions que imagino que tenen satisfacció o donen satisfacció a algun dels membres d'aquesta cambra, però que a nosaltres el que ens està preocupant és com aquest impacte es trasllada al carrer i en tot i cada un dels ciutadans que es veuen afectats i perjudicats. Per tots aquests motius i els que he anat exposant també anteriorment, hem presentat els consellers socialdemòcrates una esmena a la totalitat del projecte de pressupost per l'any 2016. Gràcies. Gràcies. Gràcies, senyor síndic. Bé, en referència a algunes de les intervencions i principalment la intervenció del senyor síndic, però també voldria fer algun comentari en relació a un parell de temes que ha comentat la senyora Mateu. Un d'ells és aquest neologisme, o perquè ens entenguin millor totes les persones que ens estiguin escoltant, aquest invent que s'han tret de la màniga del dèficit de gestió. És a dir, en qüestions pressupostàries només hi ha un dèficit, que és el dèficit de caixa. De fet, el pressupost respon bàsicament a això. És un criteri de caixa. Entenc que queda més bé presentar les xifres amb aquestes referències que també fa el senyor Cinca parlant de dèficit de gestió. En tot cas, el que compta és al final els diners de més o de menys i, per tant, encara que intentem presentar aquests superhàbits de gestió, al final, en tots aquests exercicis hi ha hagut dèficit i hem vist també amb el marc pressupostari com hi ha previsions de dèficit important, tot i el recurs a les parapúbliques, al qual, evidentment, hi tornaré més endavant. També em semblava, senyora Mateu, i en tot cas el treball en comissió ho permetrà, en el sentit que hem fet moltes esmenes, que semblava compartir la nostra inquietud sobre alguns dels temes referits a les polítiques d'inversió. En tot cas, ha estat explicada anteriorment i en tot cas hi tornaré a fer alguna referència. I ja, per últim, crec que ens ha citat en referència a un augment de pressió fiscal, al que jo no crec haver-me referit. No sé si ho he entès jo malament quan intervenia vostè o si potser hi ha alguna cosa que he dit jo amb el motiu de la meva intervenció que no ha quedat prou clara. En relació a la intervenció del ministre, del senyor Cinca, bé, si em permet, amb la voluntat de dissendir
una mica una tarda que està sent prou intensa. No m'ha semblat que estigui especialment orgullós del pressupost per l'any 2016. Ha emprat bona part de la seva intervenció a fer un recorregut històric. En algun moment fins i tot estàvem comentant que estàvem quasi en un debat d'orientació política que no pas en un debat numèric. Ens ha remuntat aquests darrers 5 anys i després al final ens ha explicat una mica les xifres del pressupost per aquest any. Hi ha una qüestió a la que també s'ha referit la senyora Mateu que ens sembla prou rellevant, s'hi han referit tots dos, és l'increment de cotitzacions a la Seguretat Social, del qual imagino que no comparteixen el principi de la distribució que proposem nosaltres amb la mateixa mesura que s'ha fet sempre, que és la que el 75% recaigui a la part patronal i el 25% recaigui a la part assalariada. I una altra qüestió, vostès han dit que la decisió que van prendre l'any 2014 no va produir els efectes desitjats, ho ha dit vostè, senyora Mateu, i el senyor Cinca ha dit també que era una mesura provisional. Em sembla que tots tenim molt clar que sabien que s'havien d'augmentar les cotitzacions. Aquella, l'any 2014, devia ser bàsicament una decisió amb clau electoral, no amb una decisió amb clau d'avançament de les necessitats. El que van fer és moure les cotitzacions per ara haver d'augmentar les cotitzacions a nivell del finançament de la branca general. Ja ho sabien perfectament l'any 2014, igual que ho sabien amb motiu de la campanya electoral. En referència al SAS, el senyor ministre s'hi ha referit en quant al pressupost de funcionament, no s'ha referit en quant a la política d'inversions. Si se'm permet, llegiré el que diu la pàgina 26 del pressupost del SAS, un parell de paràgrafs d'aquest pressupost, i diu que, tal com ja s'havia esmentat en pressupostos anteriors, cal remarcar que el SAS està executant inversions durant els darrers exercicis per sota del que estableixen els estàndards internacionals per a les institucions sanitàries, i aquest fet provoca que el SAS s'estigui descapitalitzant. Aquí hi ha una sèrie de quadres explicatius i uns paràmetres més a baix. Diu que hem de tenir en compte que l'entorn sanitari i l'evolució tecnològica creix a un ritme vertiginós i l'obsolescència dels equipaments electromèdics és molt superior a la d'equipaments d'altres sectors. Aquest fet fa que sigui molt fàcil quedar-se enrere si no es té la suficient capacitat inversora en detriment de la tan preuada qualitat assistencial tant en el diagnòstic com en el tractament. Com els deia, amb motiu de la nostra intervenció, entenem que aquest és un toc d'alerta prou rellevant, un toc d'alerta que no té la seva translació amb la transferència, en aquest cas transferència de capital, és a dir, la transferència destinada a finançar inversions pel SAS. S'hi referia el ministre explicant el seu projecte de pressupost que el 85% de les inversions estan al Ministeri d'Ordenament del Territori. I tot i que ha intentat aportar algun element contradictori a aquesta política d'inversions caduca, bàsicament en infraestructures viàries, en projectes que ja fa anys dels quals s'està parlant, ens ha volgut posar alguns exemples. En concret ens ha posat 3. L'adequació de les fronteres, la situació dels autobusos i el recinte multifiral. Aquest tercer ja li reconec el caràcter novedós, però dels altres dos em sembla que no és per tirar coets, són projectes que fa anys que estan a damunt de la taula i en tot cas no són projectes que obren noves vies d'actuació. En quant a la cultura, ens ha fet una referència que m'ha obligat a buscar el pressupost, parlant d'un increment que jo no he sabut trobar de la partida del pressupost. Creix el Ministeri, però creix l'apartat esportiu, no creix l'apartat cultural i en tot cas creix per l'apartat de transferències. Finalment, en quant a la previsió d'ingressos, nosaltres entenem, com ja hem dit, que tenim els dubtes sobre algunes de les partides d'ingressos que estan pressupostades. El senyor ministre insisteix en què s'ha estat podrent en matèria de tabac. Veurem l'impacte que ha de tenir. En tot cas, insisteixo de nou, no és el que va dir el cap de govern
amb motiu del debat d'orientació política. Vostè ara potser està més apretat a l'hora de preparar el pressupost i les xifres, però el cap de govern ens va anunciar una davallada tant de l'IGI bancari com dels ingressos provinents del tabac, i aquesta davallada no s'ha traduït en el projecte de pressupost que vostè avui ens està presentant. I finalment, i ja per acabar, a l'espera que en tot cas hi hagi alguna rèplica per la seva part a la nostra intervenció en defensa de l'esmena a la totalitat, vostè ens ha parlat de nou del millor resultat de dèficit de caixa dels últims anys, el millor resultat des de l'any 2005. No ens ha dit que en aquest resultat hi ha 28 milions d'euros de les entitats parapúbliques i en concret 2,5 milions de FEDA i 25,8 milions de la STA. Ja n'hem parlat a bastament. Vostè està utilitzant de manera abusiva i intensiva aquests recursos per parlar dels seus comptes i ens va col·locant aquí aquesta millora que no és real, que és absolutament fictícia dels comptes públics. Gràcies, senyor. Per part del grup mixt, senyor Pere López. Gràcies, senyor síndic. Bé, em vull referir en primer lloc a la primera intervenció que ha fet el senyor Cinca en relació al nostre projecte, en què ens ha dit més despesa, més inversió, més dèficit. Miri, el debat polític ho permet tot i aquí estem per debatre, però no li puc admetre tant desconeixement de com funciona el tema pressupostari perquè ens imputi aquesta informació que ens sembla absolutament injusta. Totes les propostes que hem fet avui venen avalades amb les esmenes que hem presentat al projecte de pressupost. I com vostè sap, no es poden incrementar les despeses amb el projecte de pressupost. Per tant, el que hem fet és prioritzar diferent al que han fet vostès. Les esmenes només et permeten dotar partides, siguin de despesa, sigui d'inversió, reduint pel mateix import altres partides. I això és el que hem fet. Per tant, li demanaria una certa rectificació en aquest sentit. Hem reduït partides per dotar-ne d'altres i hem explicat el per què, siguin amb actuacions socials o amb actuacions d'inversió. I per tant, i fins i tot alguna partida l'hem reduït, l'hem eliminat, i per tant el que hem fet és justament el contrari del que vostè ha dit, sinó que és reduir el dèficit. Per tant, totes les explicacions de la nostra intervenció venen avalades per aquestes esmenes. Vostè ha estat conseller, vostè fa 5 anys ja gairebé que és ministre de Finances i per tant el que ha dit d'alguna manera és fals. Hem reduït partides per dotar d'altres i per tant no es pot fer aquesta anàlisi simplista i injust de que proposem més despesa i més inversió i per tant més dèficit. Tenim prioritats diferents a les seves, hem apostat per altres projectes diferents, hem explicat el perquè d'aquestes diferències i en justificació de l'esmena a la totalitat que hem presentat. En relació al fons de reserva, ens diu les xifres que es van liquidar l'any 2009, que eren menys d'1 milió d'euros, i la xifra de l'any 2010, que era 1,5 milions, que faig trampes al solitari perquè no les poso en relació amb els fons. És evident que els fons han crescut. Ara hi ha prop de 1.100 milions d'euros. En aquells anys n'hi havia 700 l'any 2009 i vora 800 l'any 2010. Les xifres fan part del tancament de comptes aprovat per la CAS i aprovat per aquest Consell General. Per tant, els ratis de despesa eren propers al 0,20%. I l'any 2010, en què efectivament augmentaven, hi ha una nota al projecte de pressupost de la liquidació de comptes en què es fa referència que s'ha de modificar aquest criteri de retribució. Per tant, els percentatges que es van pagar efectivament l'any 2009 i l'any 2010 són molt inferiors als que es preveuen en el projecte de pressupost per l'any 2016. Xifres tancades, aprovades pel Consell d'Administració amb els mandats de gestió que en la nostra època es van engegar durant el govern del PS. A més, el fons de reserva creats per vostès tenen a hores d'ara ja 2 persones treballant, un director i un assalariat.
i es proposa una tercera persona, una nova contractació amb aquest projecte de pressupost. Les partides d'estudis i assessoraments s'han disparat. Per tant, el que ja havíem dit en el seu moment, crear un òrgan separat i que, per tant, un òrgan que té la seva gestió, la seva direcció, els seus mecanismes i, per tant, la seva contractació de despeses, el que està fent, com ja havíem anunciat, és multiplicar la despesa, en algun punt ens sembla que fins i tot de forma descontrolada, en diferents àmbits, amb despeses de personal, amb despeses d'estudis i també amb despeses de comissions. Que la CAS hagi de facturar a una entitat com el Fons de Reserva, en el que finalment s'han de gestionar només aquests 1.100 milions d'euros en mans d'entitats gestores per serveis prestats 250.000 euros, ens sembla inexplicable. És a dir, és veritat que potser això pot estalviar que la CAS tingui un programa de gestió, un programa de comptabilitat, però aquest correspon a aquesta prestació de serveis que arriba fins als 250.000 euros. En tot cas, nosaltres ho hem esmenat perquè ens sembla que tot plegat està provocant una despesa al fons entre personal, comissions, estudis i altres de prop de 5 milions d'euros. En relació a les maldats dels consellers i dels ministres demòcrates en relació a les polítiques socials, doncs miri, simplement estem explicant el que ens arriba arran de les modificacions que vostès van impulsar a la passada legislatura, trencant un consens polític que s'havia assolit en aquesta mateixa cambra l'any 2008 i modificant a la baixa pensions de jubilació, pensions d'invalidesa i prestacions socials. Això és indiscutible que és així. No els atribueixo cap maldat. Van aplicar criteris economicistes, parlant de la insostenibilitat del sistema, i la modificació que els va preocupar per trencar l'acord de l'any 2008 va ser per anar a rebaixar aquestes pensions i aquestes prestacions. I ho han d'assumir. Han d'assumir que van fer aquestes modificacions, que les van fer al llarg de la passada legislatura en base a l'amplíssima majoria que tenien, però ara no podem pretendre dir el contrari de quina va ser la motivació d'impulsar aquella modificació legislativa i quins efectes perseguien. Perseguien rebaixar despesa i reduir prestacions i pensions. Per tant, entenc que a hores d'ara no es pot eludir aquest debat. Que vostè ens digui que els darrers anys han sigut els pressupostos socials més grans dels darrers exercicis, a pesar seu, perquè vostès el que han fet és fer el possible per modificar la legislació de l'any 2008, que preveia unes prestacions socials que efectivament van anar creixent i van anar perseguint la seva modificació fins a l'entrada en vigor l'1 de març del 2015 de la nova llei de la CAS i de bona part de la legislació en matèria de prestacions socials. Per tant, el que hem fet l'any 2012, 13, 14, per dir-ho entre cometes, gairebé era en contra de la seva voluntat en què vostès van perseguir contínuament aquesta modificació legislativa fins que se'n van en sortir. En quant al tema del salari mínim, el que ens ha dit que és una modificació que es pot fer per decret i que, per tant, no sé si he tingut un excés de sensibilitat, però m'he donat per al·ludit que en el seu moment no van fer-ho. Miri, no només es pot fer per decret. El decret del salari mínim comporta unes despeses pressupostàries i, per tant, i vostè sap la conjuntura en la que teníem, era molt difícil qualsevol tipus de modificació pressupostària. En tot cas, vostès tenen la possibilitat de modificar el pressupost, han tingut la possibilitat de fer-ho. Nosaltres, en aquella circumstància, haguéssim pogut fer un decret al qual no haguéssim pogut donar compliment. Parlant de les inversions i la reflexió que ha fet, simplement comentar-li que el parc tecnològic el que estem fent és dotar una partida d'estudis. És a dir, en la mateixa línia d'altres projectes del seu govern, el que, evidentment, ni emplaçament ni projecte definitiu, hem fet simplement una partida d'estudis per projectar un equipament que ens sembla prou interessant per captar inversió estrangera. De la mateixa manera que ens sembla molt interessant el projecte per qüestions de salut, per qüestions de valorització dels recursos, el projecte de la planta de compostatge. Gràcies, senyor Síndic. Per part del grup mixt, senyor Pere López.
Sí, gràcies, senyor síndic. Bé, breument, perquè crec que ja hem dit gairebé tot el que volíem dir. En relació a la llei de serveis socials, que es feia la referència a la senyora Mateu, dels 25 milions d'euros, els 25 milions d'euros estaven al pressupost l'any 2014, quan la llei encara no havia entrat en vigor. La llei endreça bàsicament les prestacions socials que hi havia, genera obligacions als familiars de les persones amb menys capacitats o menys disponibilitat econòmica, un fet que ens preocupa molt i moltíssim, redueix algunes de les prestacions que actualment existien i, per tant, vostè estarà orgullosa d'aquesta llei. En tot cas, el que sí que li asseguro que en parlarem al llarg dels propers mesos sobre la seva aplicació i sobre els efectes que estan produint. En relació al fons de reserva, bé, podem parlar. Les xifres que tenim nosaltres de tancament no coincideix amb el que vostè està dient, senyor Cinca. Algunes de les explicacions que vostè ens diu tampoc les hem trobat i tot just ara ho estàvem remirant el pressupost d'aquest ens. En tot cas, entendrà que és un tema que també mereixerà seguiment en els propers mesos i també en el treball de la comissió, doncs, si és possible, per poder tirar-ho endavant. És un tema que ens preocupa. Nosaltres hem vist aquesta multiplicació de la despesa. La xifra del tancament de l'any 2009 i 2010 són les que jo he donat, vostè té unes altres, doncs haurem de verificar. Recordo que en aquell moment també es va apuntar i figura amb el tancament de comptes de l'any 2010 de modificar la retribució dels fons, dels gestors dels fons, i en tot cas no em negarà que hi ha una nova contractació i que hi ha una partida d'estudis que és nova, que aquesta partida no hi era l'any anterior al fons, al pressupost de la gas. En tot cas haurem de parlar-ho perquè tot plegat fa un volum de despesa anual de gairebé 5 milions d'euros. I en quant a la planta de compostatge, em sembla que no cal, entre cometes, tanta comèdia. Una prova pilot és un projecte que funciona. No sabem tampoc si el pas de la casa és un emplaçament idoni per alçada i altres condicionants. En tot cas, pensem que és un projecte que no cal testar-lo aquí quan està funcionant perfectament en altres llocs. Gràcies, senyor.